Aquesta església anglicana de Santa Margarita es Castell és el punt de trobada religiós de la comunitat britànica resident a Menorca. Avui estan de dol per la mort de la reina Isabel II i per aquest motiu el temple obrirà les seves portes als capvespres aquests dies perquè els seus fidels puguin pregar per la seva ànima. A la missa de diumenge es cantarà l'himne amb la nova lletra, que Déu salvi el rei, en lloc de la reina. El seu reverent recorda la figura de la monarca, però també que ara el cap de l'església anglicana és Carles III. Per l'església es muy importante porque el monarca es el gobernador de la iglesia anglicana. Todo cambió. A Menorca, on hi ha una comunitat de més de 3.000 britànics, l'edat de la reina ha fet que la notícia no els agafés per sorpresa, però no per això l'han sentit manco. Fins i tot n'hi ha hagut que han arriat la Union Jack. Sí, mi social media está crazy en este momento con todos. Es muy, muy, muy triste. Yo lloré anoche, esta mañana también. Es muy triste. El Club de Cricket de Menorca, que el mes de juny celebrava els 70 anys de regnat d'Elisabet II, serà demà migdia el lloc de trobada novament per la celebració d'un ofici religiós i un minut de silenci.